ritme de zumba, aquests joves practiquen esport dos cops per setmana al Centre Esportiu Municipal Joan Miró, on també realitzen altres activitats com el ciclisme de sala o l'equilibri del cos. Formen part del programa De Marxa Fent Esport, que vol integrar la pràctica esportiva dins el temps de lleure dels adolescents i alhora promocionar un estil de vida saludable. Al venir aquí em sento més sana i tot, i és una forma de relaxació i no estar sempre centrada en els estudis, diguéssim, les 24 hores del dia, sinó estar més unes 2 hores aquí al gimnàs per poder treure una mica. Volem també que provi l'esport i que sigui per ell un hàbit. És una eina més que tenim, és a dir, pel jove l'esport és una cosa atractiva habitualment i per tant ajuda una mica a no fer-te malbé la salut per l'altre costat. En una primera fase del programa, els joves entren en contacte amb les disciplines esportives que ofereixen els centres i després poden convertir l'activitat en una rutina. El programa utilitza l'esport com un factor per prevenir conductes de risc entre els adolescents. Sí que és veritat que ens hem trobat que adolescents que practiquen esport doncs deixen de consumir o redueixen el consum o ja ni inicien el consum precisament perquè això els obstaculitza una activitat que ells els motiven. Porque si hacemos esto, por la mayoría de gente a lo mejor si fuma mientras hace el ejercicio, se nota que le cuesta respirar y entonces ahí entonces ya como que le impide fumar o hacer deporte al mismo tiempo, no puede hacer una cosa o la otra. El programa va néixer fa 7 anys i ja disposa de 9 instal·lacions esportives on els joves hi troben un oci estructurat i gaudeixen de l'esport.